Hola, sigueu benvinguts de nou a l'Ocafaret. Avui comencem un cicle que parlarem de tortosins il·lustres i per ser el primer capítol us parlarem d'un músic molt important, fill de la nostra ciutat, i no només important com a compositor, sinó també com a influenciador i com a creador de nous estils. Compositor, musicòleg, moltes coses. Avui us parlem de Felip Pedrell, de Tortosa, Terres de l'Ebre al món. Endavant! Hola a tothom. Avui, tal com us deia abans, parlem de Felip Pedrell i hem portat dos convidades molt excepcionals, músiques professionals les dues. Us presento a Cecília Aimí. Ella és soprano, és professora del Conservatori, és fundadora de l'Escola Arts de Música i organitzadora del Festival Proto. Hola, Cecília. Hola. Moltes gràcies de plaer. la invitació. Un plaer. I també us presento a Lisa Huguet. Ella és pianista, és professora del Conservatori també i, a banda, és presidenta de les Joventuts Musicals de Tortosa. Elisa, bona nit. Bona nit, moltes gràcies de la convidació. Tal com us hem dit al començament, avui parlarem de Felip Pedrell. Felip Pedrell el coneixem com a compositor, però també el podem conèixer com a musicòleg, també el podem conèixer com a mentor de grans compositors també. Neix a Tortosa el 1841, es forma musicalment a la Catedral de Tortosa, fa la seva primera obra als 15 anys, amb motiu del Divendres Sant d'aquell any. Se'n va ben aviat a Barcelona, de Barcelona se'n va becat a París i a Roma, becat per les diputacions de Tarragona i Girona, cosa que en aquella època, a finals del XIX, ens parla de la seva qualitat, perquè segurament en aquell moment el tema de les beques no era una cosa massa que es portés massa, no?, en aquell moment. D'allà doncs, fa un periple, viu també a Lleida, se'n va a Madrid, on fa de professor del Conservatori, i allí doncs, fa de mentor de grans compositors, com pot ser Albéniz, com pot ser Granados, com pot ser Manuel de Falla. El propi Manuel de Falla va arribar a dir en un moment que si no hagués sigut pels seus professors i companys catalans no hagués sigut capaç de crear tota la música que va ser capaç de crear, no? Bé, aquesta és la figura de Felip Pedrell, un compositor, un gran investigador musicòleg, un creador d'estils. Cecília, com definiríem magna obra de Pedrell? Bueno, la veritat és que, en primer lloc, per a nosaltres, els tortosins i tortosines, és un honor tindre este compositor nascut aquí i que tanta repercussió ha tingut, encara que no ho sembla, a nivell en el món de la música, no només de la musicologia, sinó també de tota la composició i tota la investigació que va dur a terme en quant a la música popular. Hi ha un altre estil, el nou estil anomenat, podríem dir, si el podem classificar, de Pedrell. I, per tant, la música de Pedrell és una riquesa absoluta per a tota la història de la música universal. I potser un dels motius que estem aquí és per a donar a conèixer la figura de Pedrell, perquè malgrat ser tan universal i l'obra ser tan magna i ser tan exquisita, rica, excepcional, malgrat això, continua sent un gran desconegut als nostres teatres auditoris de Catalunya, de l'Estat espanyol i també del món. I això és, la veritat, una de les coses que ens preocupa, no? I tant Elisa, jo, els moviments que representem, ens fa moure, no? Ens inquieta. I com bé has dit, Felip Pedrell va ser un personatge, ja des de ben petit has dit que va estrenar als 15 anys. Als 7 anys va entrar ell com a petit cantor als escolans de la catedral de Tortosa, i allí va tindre un dels grans professors i que després va ser amic, que va ser Nin, el mestre Nin, el gran mestre de capella Nin, que va ser qui li va ensenyar tot. El mestre Nin va ser un mestre de capella que s'havia format a Barcelona, entre altres llocs,
i havia també viatjat i estava al corrent de tots dels estils, corrents estilístics del que s'estava fent en aquella època pel món, i tot este coneixement d'harmonia és el que li va transmetre a Felip Pedrell, juntament també, que és el que de fet li marcarà, tota la passió per la música popular, el folklore popular, i l'amor també a Wagner. Llavors podríem dir que són els grans eixos fonamentals, és a dir, que li va influenciar Nin, com una ment oberta en totes les harmonies i estils que s'estaven fent a Europa en aquell moment, una estima cap a la música popular. De fet, Pedrell va anar, quan estava aquí a Tortosa, va anar recorrent per Terres de l'Ebre, recopilant melodies populars. En aquell temps no hi havia manera de gravar-ho, és una llàstima, i ell ho anotava tot. I això és una de les grans riqueses i un dels motius que va influenciar tant a Pedrell a l'hora després de compondre. I després, un dels altres característiques que definirien a Pedrell és este amor per la música wagneriana, en el que es defineix per un leitmotiv, la música infinita, i Pedrell serà un dels precursors aquí en este estil. A més, si l'hem de definir d'alguna manera, també és un compositor que estimarà i defensarà la composició en llengua catalana, malgrat haver viatjat, com bé has dit, a França, a Itàlia, a les estades a Madrid. Ell serà un precursor, i de fet després en parlarem, perquè és qui té i qui crea el primer lit en català de la història de la música i el primer cicle de lit en català de la història de la música. Per tant, estem parlant d'una eminència i una primera figura a nivell mundial i que tota Catalunya hauríem d'estar orgullosos, evidentment. Sense cap mena de dubte. Elisa, estem parlant d'una figura que té 230 i escaig obres, entre obres d'investigació musicològica, entre òperes, entre obres sinfòniques, peces curtes, moltes obres que estan encara en paper i que fa molt que no s'interpreten, que també esteu intentant recuperar aquest això, ja en anirem parlant, no? Creus que se coneix prou la figura de Pedrell a la seva pròpia terra o creus que passa una mica desapercebut? Sí, passar desapercebut. No va ser ni conegut en vida, ni segueix sent conegut, com deia Cecília, en mort. Va ser el primer català que van estudiar estudis de música a l'estranger. I tot este folklore, va ser dels primers que va estudiar la música tradicional. Va ser l'inductor de la musicologia a Catalunya, a Espanya. Tot el que ell va crear, fusionant els coneixements que tenia de l'harmonia, de tots els coneixements teòrics que hi havia de l'estranger, fusionats en la música tradicional i folclòrica d'aquí, en totes les melodies que recollia. Tot el que va fer va retronar no només a Catalunya i a Espanya, sinó a la resta d'Europa. I este retrò, ell quan en vida sabia que no era reconegut. Ell moltes vegades havia comentat que se'l valorava com a bon musicòleg, com a bon pedagog, com a bon crític musical, però no com a bon compositor. I ell sabia que era un bon compositor. I a pesar d'això, ell seguia composant. Va composar obres bellíssimes, com ara l'òpera Cleopatra, sense arribar mai a interpretar-se fins fa 2 anys. Obres tan precioses, sense poder sortir, sabia que algun dia potser intuïa que s'interpretarien. Jo, no sé, des de la meva humil opinió, penso que no es va arribar a reconèixer en aquell moment perquè no es va saber com se diu això? Perquè no es va saber valorar, vendre, perquè no es va saber vendre o per ignorància, o per mala voluntat, per ser català o, no sé, per sortir de la normativa en aquell moment, de ser autodidacta, no sé.
I això molt passa sovint també amb aquestes ara. figures, no? Sí, Que sí. a vegades uns grans mentors, els seus alumnes són els que s'enduen, no? La glòria, no? Però realment la glòria l'ha labrat, o l'ha creat, l'ha provocat, no? El mentor, no? Sí, correcte. Sí, com deia Belisa, pues, encara va ser un compositor que en vida va veure poques vegades la seva obra dalt de l'escenari. Tu abans has dit que ell va ser becat per les diputacions de Girona i de Tarragona degut a l'èxit d'una estrena que va haver al Teatre del Liceu al 1874, en què van estrenar l'Último Abencerraggio. Això va tindre un èxit tan brutal, tant que va fer que la fama d'ell potser anés de boca en boca. Pensem que en l'època en què vivia a Barcelona ell va ocupar la plaça de director de l'orquestra del Teatre Circ de Barcelonès i se codejava en tots els artistes, en tots els creadors de l'època, no? Va ser una època molt productiva en l'època en la que va estar a Barcelona i també va estrenar l'òpera Quasimodo. Tot això va fer que ell pogués després marxar perquè va ser ben valorat i tenir recursos per anar a estudiar després, com has dit, a Roma i París, i d'allí impregnar-se d'altres colors, d'altres llengües, perquè la llengua en cert moment, aquests títols que diten que són en italià, en aquella època era la moda de l'òpera en italià, i quan ell va haver de fer aquestes òperes, les va haver d'estrenar en italià, malgrat ell potser les havia escrit en català, no? Tot i així, la veritat és que també, no, com bé ha dit Elisa, li devem tantíssima cosa, perquè tota l'obra que han fet les grans orquestres, per exemple l'orquestra de Savall, tota la tasca que ha fet Jordi Savall, tot el que toquen, la majoria de coses, ha sigut Felip Pedrell qui, quan va estar a Madrid, va anar a l'Escorial i va dir, bueno, anem a veure què passa aquí, on està el material del segle XVI, del segle XV, i gràcies a tota la tasca d'investigació i de transcripció i de classificació i de catàleg, també de catalogació, avui en dia tenim tot este llegat de material. Abans he dit que la música popular la treia molt, però també la seva obra està molt basada en la música antiga, per aquesta estima precisament que tenia per la polifonia del segle XVI, XV, i també perquè Nin també li va influenciar molt en tota aquesta estima mentre va ser el mestre mentre va ser escolanet de la catedral de Tortosa. Perfecte. Doncs què us sembla si sentim una peça de Pedrell interpretada per l'Accent Ensemble Quartet? Perfecte. Preciós. Elisa, parla'ns una mica del quartet. Heu tret un disc, no? Mira, és una cosa... I, a més, heu escollit una cosa molt bonica perquè acaba dient la cançó, el live, no ho digues a ningú. Precisament, Felip Pedrell va dir que estos lies no volia que sortissin a la llum. Els lies és el cicle de 14 cançons, anomenat el cicle de lies lead, del cicle de líder, anomenat lies, i que ell va escriure que no, perquè tenia un contingut molt íntim i és en definitiva una declaració d'amor cap a una estimada desconeguda, que segons estudis que estem duent a terme se pot intuir qui devia ser, perquè
És una cosa, com bé he dit abans, meravellosa, perquè vam tindre la gran sort i privilegi degut a la tasca que du a terme de fa molts anys el mestre David Mateu Haskelbel, que està investigant. Curiosament, a l'arxiu capitular de la catedral de Tortosa, obra de Nin, el mestre de Felip Pedrell, i també en l'obra de Felip Pedrell, i va caure a les nostres mans este cicle de l'Ais, que està en versió, estava en autògraf, o sigui, escrit en mà, mai s'havia publicat, mai ningú havia gravat, mai sí que se n'havia parlat perquè està catalogat, però era una cosa completament desconeguda. I me'n recordo quan la pianista Inés Reguero, la pianista del grup Accent Ensemble, vam començar a llegir-ho, va ser com, per favor, quina cosa més gran tenim a les nostres mans de composició i torno a dir el que he dit al principi, un geni de la creació, de la composició, perquè en realitat allí, en estos lais, en este primer cicle en català en la història de la humanitat, estan tots els estils de l'època, Mahler, ja també no de l'època d'ell, però també Schubert, Schumann, Wagner. Era una persona que se va impregnar de lo bo i millor de cada un dels compositors i estan sintetitzats tots en esta obra magna i bueno, va ser realment un privilegi. I és molt bonic, a més, que des de Tortosa mateix se vulgui difondre, no, la música. Lo primer de tot que ens va a l'Accent Ensemble a portar, a buscar, a generar contingut, a la investigació, a interpretar obra de Pedrell, va ser perquè va caure a les mans de Cristina Favà, que és una altra de les representants o sigui, com qui capitaneja, no? Avui en dia la investigació de la vida de Pedrell i d'obres que encara està descobrint ella, perquè Cristina Favà és una persona de biblioteca i de coneixement i ens sorprèn, la veritat, cada dia en obres i en innovació. I va ser que va anar a l'arxiu comarcal del Baix Ebre i enmig d'un material va trobar a la Clara Nit, que es considera possiblement l'última de les peces que va escriure Felip Pedrell. És una peça minimal, és una cançó, podríem dir, cool, naïf, una cosa molt petiteta, però que curiós, no? Al final de la vida de Pedrell ens trobem en una obra tan petita, tan senzilla a priori i tan preciosa. I això és el que va ser com la llavor que ens va dur a fer agafar tota aquesta passió per l'obra de Pedrell i continuar en la investigació i l'execució i la interpretació i la gravació i tot. Què us sembla si veiem un vídeo sobre les cartes de Pedrell? Joventuts Musicals de Tortosa ha estrenat aquest passat dissabte l'espectacle audiovisual, teatral i musical Les cartes de Pedrell, en un teatre auditori Felip Pedrell ple de gom a gom. L'espectacle ha recreat la darrera etapa de la vida de Pedrell a través de la correspondència que mantenia amb altres músics i personalitats rellevants dintre del panorama sociocultural de l'època. Pedrell, interpretat per l'actor tortosí Joan Camps, ha reviscut i ha explicat diferents vivències i anècdotes, donant a conèixer algunes de les músiques orquestrals que va compondre. Molt contents de donar cabuda a un espectacle d'aquestes característiques, d'una importància tan sensible, en la que presentem una estrena mundial, el preludi de l'òpera La Cleopatra, una estrena absoluta a Catalunya i reestrenes, una manera de fer justícia en aquesta falta de treball que hi ha hagut en la difusió del mestre compositor. L'any Pedrell, per a nosaltres com a Ajuntament, era també una aposta i una oportunitat per a donar a conèixer més al nostre musicòleg més il·lustre i avui n'és un moment molt important i a més la gent hi ha respost moltíssim i per tant amb moltes ganes també de poder veure aquesta obra i sobretot tota la feina que ha suposat arribar fins aquí. L'espectacle ha estat un dels més rellevants de l'any Pedrell, amb obres recuperades i transcrites per a l'ocasió. Lisa, què tal les cartes de Pedrell, perdona? Bé, també va ser un espectacle que va sortir dins del centenari que es va celebrar aquí a Tortosa, de la mort de Pedrell, del festival. I va ser un espectacle audiovisual, teatral, musical.
en el que també vam descobrir molta obra de Pedrell, un espectacle que va congregar diferents entitats i associacions i organitzacions, i bueno, en la que es recreava un Pedrell d'avançada edat, l'última etapa de la seva vida, de l'actor Joan Camps, el tindríem a l'escenari. Semblava que tinguéssim realment a Pedrell, també en el seu piano original, que vam pujar a l'escenari. Ah, sí? És el piano original? Sí, el tenim Molt bé. aquí a Tortosa. I bueno, per mitjà d'unes cartes que ell va escriure a diferents personatges també il·lustres de l'època, hi havia una vinculació musical en la que vam poder fer estrenes a nivell, bueno, estrenes absolutes, i també reestrenes, que feia molts d'anys que no s'havien sentit, un espectacle de gran envergadura en la que la Cecília també ens va cantar, poder recuperar obres, poder estrenar obres que encara no s'han sentit de Pedrell. Ets la primera persona que les canta o que encara no saps ben bé. Intenta saber com el compositor les devia voler, fer-les una mica teues, no? És com... Bueno, és una cosa molt especial, poder fer una estrena. Sempre hi ha la preocupació de, quan estrenes alguna cosa, no? Que sigui realment estrena, que no sigui... Des de Joventuts Musicals de Tortosa sempre també hem tingut la voluntat de penjar totes les obres que recuperem. Crec que és una necessària, és una cosa necessària per tindre una sana difusió. Sembla una mica inverosímil, no?, que hi hagi obres que encara estan en paper. I on estan aquestes obres arxivades? Estan a la Biblioteca Digital de Catalunya. Pedrell va cedir tota l'obra allí, en la condició de que es creés el Departament de Musicologia. Vosaltres vau accedir a aquesta base de dades, Sí, no? sí, I vau interpretar. Clar, sí, nosaltres accedim a les partitures. El Jordi Bonilla va ser qui les va transcriure a cartes de Pedrell. És un treball molt costós. Després les tenim penjades a l'IMSLP. Hi ha més de 100 arxius de cartes de Pedrell per a disposició pública. Se van transcriure tal com Pedrell les va composar per a orquestra de gran format en cor. I després també se va fer una transcripció especial per a poder adaptar-la a les necessitats de la formació orquestral que nosaltres disposàvem per la quantitat de músics de la que podíem optar. I bueno, la versió que està penjada és l'original que va composar Pedrell. Queda molt de material encara per... Bueno, hi ha quasi unes 400 obres, Pedrell, si no vaig mal documentada, i bueno, ja se n'han presentat moltes al món, però encara n'hi queden moltíssimes per a descobrir. És un treball molt difícil de descobrir les partitures, perquè primer que tot has de dirigir a la Biblioteca Nacional i mirar quines estan per a transcriure, que se suposa que les que estan per a transcriure segurament no estiran presentades al món, però tampoc ho saps amb certesa. I després de fer aquest treball d'investigació, per sort, nosaltres no som ni musicòlegs ni investigadors, recorrim sempre a la Cristina Fabà també, i si no també al màxim exponent coneixedor de l'obra de Pedrell, el Francesc Cortés, que sempre ens avalen la informació que donem, anem molt en cuidado de no equivocar-nos, no? Bueno, una vegada has fet aquesta investigació, se comencen a transcriure les partitures, i sí, en aquesta ocasió ho van interpretar l'Octo, dirigides pel Jordi Bonilla, i bueno, va ser un pas més important, perquè una cosa és presentar, com vam fer l'any passat, per exemple, que vam presentar també una cançó inèdita a la partitura Embriaguez, una melodia de cant i piano, que va escriure Pedrell just quan se van casar amb la seva dona. Bueno, això és una envergadura, és una cosa important, però clar, una obra orquestral dones un pas més, no? I Cecília, vosaltres també al Festival Proto, a la qual tu tens un paper tan important, també vau fer coses de Pedrell en el seu moment, no? Sí, m'agradaria abans, però destacar des de l'Associació Arts, vam estrenar una òpera, La matinada, que era una partitura que estava perduda. Ningú sabia on estava, i gràcies a la investigació de la directora d'escena, Mireia Andreu, va arribar a trobar-la al que seria l'Institut Adrià Gual de Barcelona, dintre de l'arxiu i la biblioteca, perquè, justet, ja hem dit, no?, que Pedrell va ser un precursor en moltíssimes coses, estils, etc. I bueno, va dur a terme una sèrie d'òperes de petit format, i en aquest cas tenim La matinada,
que és una partitura de res, de mitja horeta, i va ser estrenada a Barcelona i a proposta d'espectacles, audicions Graner, i també amb la col·laboració d'Adrià Gual. Tot això va ser una investigació completa d'escenografia, d'efectes sonors, perquè ell volia que el cor estés apartat, allunyat, un personatge mut, tot plegat, coses que ell investigava en quant a noves formes d'expressió artística i de creació. Això va ser un muntatge que, si no recordo malament, també va ser dintre de l'any Pedrell, una aposta per donar visibilitat a l'obra en orquestra, en cantants, en cor dalt de l'escenari, en atrezzo, vestuari, dirigits per Ricardo Forner, i amb la Octo també. I a partir d'aquí ens vam engrescar, perquè, com bé has dit, soc la cofundadora, juntament amb David Mateu, Haskellbell, del Festival Proto, Festival de Música de Tortosa, i al llarg de les 4 edicions que hem dut a terme hem recuperat material i hem estrenat, per exemple, In Captivitate Comploratio, que és una escena sinfònico-coral, en orquestra, en cor, en direcció per Francesc Valldecabres. Després també vam fer, a l'edició del 2023, vam fer una estrena d'una òpera posada en escena, en cantants en directe, en orquestra, en direcció d'escena, en vestuari, en tot el que implica una òpera. Si és difícil plantejar una obra sinfònica, exacte, una òpera ha de ser... L'òpera, com deia Wagner, és l'art més complet, més sublim, en el sentit que s'aglutinen totes les disciplines artístiques, pintura, vestuari, música, arquitectura, tot, absolutament tot, no? I precisament en aquesta edició, com bé deia, del 2023, vam estrenar Ramon Llull Visions de Randa. Està gravada també i una tasca duta a terme també per David Mateu en la reescriptura, en fer que totes les partitures es puguin llegir, perquè clar, quasi tot aquest material està en autògraf de Felip Pedrell, i t'has de passar moltes hores reescrivint, editant partitures, particel·les, tot això és una tasca infinita i la veritat és que esta és la voluntat que tenim a Proto i des de l'Associació Arts i de tots els músics que formem també part d'Accent Ensemble. De fet, en Accent Ensemble, també gràcies a Cristina Favà, hem trobat el primer lied en català, que el vam estrenar a Proto, a l'edició 2024, i és una troballa perquè fins ara es pensava que el primer líder en català era de Sospirs, per una deixeble de Felip Pedrell, i no, la Cristina Favà va dir no és Sospirs, és la flor blanca de Felip Pedrell. Per tant, és una cosa que està en viu i que estem tots els d'aquí investigant, però sempre diem que no només hauríem de ser els d'aquí, sinó que allà on hi ha molts diners, que és a les grans capitals, és on hauria d'haver també un moviment importantíssim de programació, d'investigació, d'escriptura, d'editar, de tota la tasca que estem fent aquí humilment en els recursos que tenim, no? Per què a les grans capitals, que és on hi ha diners dels grans programadors, dels grans teatres, dels grans auditoris, com és que l'obra de Felip Pedrell continua estant allí amagada, no?, als arxius? Sí, està clar, és una pregunta que ha de quedar a l'aire i que realment algú hauria de plantejar-se respondre, no? Què us sembla si veiem un vídeo també sobre el Festival Proto? El Festival de Música de Tortosa Proto continua creixent i consolidant-se com un referent i un focus d'interès històrico-musical, gràcies a la seva voluntat de recuperació i interpretació d'obres inèdites. Aquest dimarts es va interpretar In Captivitate Comploratio, una obra del musicòleg i compositor Felip Pedrell que mai havia estat estrenada.
Interpretarem per primera vegada una obra de Felip Pedrell, In captivitate comploratio, una obra inèdita que ha recuperat David Mateu, i avui tindrem el goig i privilegi de sentir per primera vegada esta obra que va ser de les últimes, per no dir l'última, que va escriure Felip Pedrell abans de morir. Proto ha tornat a oferir al públic una gran varietat de concerts instrumentals, sinfònics de cambra, així com agrupacions vocals i masterclass d'interpretació amb professors de prestigi nacional i internacional. Un festival que es consolida i deixa imatges i sons únics com aquest. Elisa, vosaltres des de les Joventuts Musicals de Tortosa també feu un concurs, no? Ens expliques una miqueta... Sí, ha sortit ara la segona edició, és biennal. I, sí, la primera edició va sortir dins dels actes commemoratius del centenari de la mort de Pedrell i va ser una modalitat de piano i cant i piano. Aquell moment també va sortir igual que ara, en l'objectiu de poder atansar a totes les escoles de música del territori i conservatoris aquestes partitures que teníem a l'abast de piano i de cant, per a que ja des d'una base els nens a les escoles poguessin conèixer Pedrell i poguessin treballar aquestes partitures, perquè fins ara era desconegut poder donar l'opció de facilitar aquests arxius. I en aquesta segona edició hem pogut professionalitzar i també hem anat dedicada només a la modalitat de piano i ho hem pujat a nivell de conservatoris i de superior. I bé, la veritat és que hem comptat en un tribunal de referència, esta vegada el Jordi Camell, pianista reconegut, ens ha ajudat molt en el que són les bases i una mica persones tan avesades a estar de tribunals arreu d'Europa i poder estar allí donen molta visibilitat. També va estar de tribunal el president de Joventuts Musicals de Catalunya, que també ens dona molta força, i el Toni Costa, pianista tortosí. I vam poder sentir durant tot un matí també partitures que havien arribat als conservatoris d'arreu de Catalunya. Ens van vindre alumnes de l'ESMUC, ens van vindre alumnes també del Conservatori de Vila-seca i de l'Escola de Música d'Ulldecona i del Conservatori de Tortosa. I se van sentir obres de molt de nivell, tant de Pedrell com d'alumnes de Pedrell. Va ser un matí molt interessant poder accedir, poder donar opció a que aquestes partitures també se treballen. Se treballen pels professorat que hi ha als conservatoris, que ja són professorat de referència, que també coneixeran aquestes partitures i ne podran fer difusió. És una bona manera de divulgar aquestes partitures arreu, no? És com anar plantant llavoreta i, és una bona manera també en futures edicions, si se troben més recursos i segueix pujant el nivell, de poder distribuir tot este llegat una miqueta més enllà. Una feina molt important la que feu. Felip Pedrell va morir el 1922 i el 2022 va ser declarat l'any Pedrell, any en el que es van fer molts actes, no? Alguns ja els hem anat comentant, no? Què us sembla si veiem l'últim tall del programa d'avui? Parlem de l'any Pedrell. 100 anys es compleixen de la mort de Felip Pedrell, compositor i musicòleg tortosí que ha deixat un important llegat a la ciutat i que dona nom a l'Auditori de Tortosa. És per aquest motiu que des de l'Ajuntament es vol homenatjar el seu centenari preparant un seguit d'actes que ja van començar el juliol del 2020 amb l'estrena d'En la clara nit i que va continuar el 2021 amb Tortosa com a capital de la cultura catalana, actes en els quals es va recordar també la seva figura. Jo ho diria sempre, ho dic, potser és el tortosí més universal de la història que tenim i no em quedo curt. Però sí que estem treballant en la Generalitat Catalana Departament de Cultura, en l'ESMUC, en la Diputació de Tarragona, per tal de donar-li el valor i la rellevància que es mereix Pedrell i continuar treballant fora ja de l'any Pedrell en esta recuperació de les obres del gran compositor. Bé, parlat ara de l'any Pedrell, ja hem parlat de diversos actes que s'han fet. Si creieu que hi ha algun acte també que voleu destacar d'aquell any Pedrell que no haguem comentat,
I si no, doncs també us volia fer una pregunta oberta, no? Si haguéssim de fer una carta als Reixos respecte al coneixement de Pedrell per part de la ciutadania, què demanaríeu? No sé, qualsevol de les dues o les dues. Jo crec que para difondre tal com caldria l'obra de Pedrell se necessiten moltes coses, sobretot se necessita, per una banda, que arribi a la gran capital, que és el que comentava Cecília, perquè nosaltres, ja sigui des de les associacions, ja sigui particulars, l'Ajuntament de Tortosa, que s'hi va posar molt en l'any Pedrell també, podem fer molta força des d'aquí, però justament el 2022 la Generalitat de Catalunya trau les efemèrides a principi d'any i commemora totes aquelles persones que considera importants per a la cultura. Pedrell no estava en aquest llistat. Pedrell no estava. Això és imperdonable. Curiosament, no? Imperdonable. També la OBC va transcriure i va presentar, no sé si va ser Il Triomfi, no, Cecília, fa 2 anys, o l'any passat, no sé com va ser. A tothom mos ha arribat que va fer aquesta estrena. Aquí ha arribat això i molt més enllà. Les obres que estrenem aquí, on arriben? Vull dir, aquí podem estirar molt del carro, però se necessita fer molta força i no hauríem de fer tanta força. Una altra de les coses que crec que és necessària és tindre opció a molt més fàcilment a totes aquelles partitures que se necessiten per a transcriure. Si totes les partitures transcrites estessin a disposició pública, és molt fàcil. Per has de fer un treball d'investigació, has d'assessorar-te molt bé per a poder començar a treballar. És que treballar-ho ja és molt costós, perquè és transcriure, muntar-ho, buscar les subvencions. Hi ha un volum molt gran de feina, però és que accedir a aquestes partitures també. Dins de la Biblioteca Nacional de Catalunya també hi ha obres de Pedrell, que no són de Pedrell, que estan arranjades per Pedrell, però no són per ell. És dificultós. Per una banda, hauria d'haver aquesta facilitat, i per l'altra, no sé, hi ha moltes coses més a fer. És una llàstima que tot aquest fons musical estigui allà esperant, no? Esperant. Cecília, i tu? Bueno, hi hauria un altre punt, que és pels mateixos músics de l'Estat, el conèixer la figura i les poques partitures que existeixen, escrites, editades, poder-les fer descobrir a l'alumnat. O sigui, parlo de graus professionals, parlo de superiors, perquè ens trobem moltes vegades que, malgrat hi hagi aquestes partitures, si no hi ha una voluntat personal d'un professor que estigui emocionat, encantat, il·lusionat, que adore l'obra de Pedrell, per molt que hi hagin partitures editades, penjades, ningú les anirà a buscar. Perquè, malauradament, durant la nostra trajectòria com a estudiants, tenim com uns caps de cartell, no? Diguem, que tots hem de passar per allí i en cap moment se'ns parla de Felip Pedrell, i en cap moment se'ns parla de dones compositores, que també és un dels grans temes, no? A lluitar per part dels músics i dones músiques. I este seria un dels punts. Després, incidir tantíssim en la investigació. Les partitures estan a l'abast, estan totes en autògraf, estan penjades, estan digitalitzades, la gran majoria, accedir-hi, tothom hi pot accedir. Falta que hi hagin professionals que se dediquen a fer estudi i a transcriure-les. Això és una tasca professional. I moltes vegades, des del moviment associatiu, que som sense ànim de lucre, pensem, ostres, això ho estem fent en el nostre temps lliure, s'haurien de destinar, igual que es destinen diners en investigació científica de medicina, per què no es dedica en investigació científica d'un art i una ciència com és la música? I hauria d'haver, per tant, lligant-ho en què hi hauria la figura del musicòleg, que és les persones que fan aquesta tasca, haurien d'haver moltíssims, igual que l'Estat dedica diners en arqueologia, bueno, pocs, però ja ens agradaria més, no?
La música també és una troballa arqueològica i, per tant, aquestes figures és que l'obra de Pedrell, i no només la de Pedrell, tantíssimes partitures que estan en autògraf encara esperant però és que no cal anar a l'arxiu de la Biblioteca Nacional, és que anem aquí a l'arxiu de la Catedral de Tortosa i segurament que mai les sentirem milers i milers d'obres, no? Per tant, esta tasca és importantíssima des de la pedagogia, des de la investigació, des del moviment associatiu, com bé ha dit Elisa, de tota la gent que estem aquí, de les institucions ha d'haver aquesta voluntat política de donar al final diners, perquè sí, tothom reconeix a Felip Pedrell, però dintre dels pressupostos generals on estan els diners per a aquestes investigacions, per a programar. I després està la iniciativa privada de músics que coneixem que comencem a conèixer l'obra de Felip Pedrell. En aquest cas, tornant a l'inici, que m'has presentat com a soprano, jo més enllà de festivals i soc cantant, soc música i estic descobrint cada vegada més l'estil de Pedrell. Per a mi és una passió que forma part ja de la meva vida, de la meva memòria musical, i estem immersos dintre del grup Accent Ensemble, juntament amb Cristina Fabà i David Mateu, que estan portant la investigació, també aconsellats per la doctora Teresa Garrigosa, que és qui està duent a terme tota la investigació de dones compositores deixebles de Felip Pedrell. Ens hem embarcat en un altre projecte que sortirà a la llum ben aviat, un nou CD, en què Felip Pedrell, si havíem de definir-lo d'alguna manera, que ja l'hem dit, intel·lectual, obert de ment, va ser una persona que va apostar perquè les dones de l'època, dones que brillaven culturalment, que eren grans compositores, les animava a escriure i ho publicava així a la premsa. I realment va ser professor d'elles i col·legues d'elles, no? I llavors, ara estem ficats en aquest ambient de dones compositores al voltant de Felip Pedrell, perquè és una també dels aspectes oblidats i que Felip Pedrell va destacar tantíssim. Perfecte, una persona avançada al seu temps, està clar. Sí, totalment. Doncs, Cecília, Elisa, en nom de tot l'equip de Locafaret, us donem les gràcies per haver vingut i per haver vingut a xerrar aquesta estoneta amb nosaltres. Moltes gràcies. I fins vosaltres de tot cor. I fins aquí el capítol d'avui de Locafaret, l'últim capítol de l'any 2024. El pròxim capítol ja estarem parlant del 2025. Recordeu que ens podeu seguir al Facebook, com sempre heu dit, al Facebook, al Twitter, a Instagram, al TikTok, al YouTube, en moltes xarxes socials. Recordeu també que si us agrada el capítol poseu m'agrada, que el compartiu, que això és el que ens dona molta visibilitat i fa que el nostre projecte, que tal com deia l'anterior capítol, que va de Tortosa al món, pugui continuar i pugui guanyar cada vegada més visibilitat. En nom de tot l'equip de Locafaret us desitgem unes molt bones festes de Nadal i molt bon any nou 2025 i ens veurem de Tortosa al món el 2025 ben aviat.